fred, eh? A veure, a veure, jo passo de pagar 3 euros per una ampolla d'aigua, que estem a la platja. Per cert, sabíeu que és l'any mundial de l'aigua? Ostres, és veritat. A més, les germanes de l'escola estan fent un projecte a l'Àfrica per construir un pou que potabilitzi l'aigua subterrània. Les germanes de l'escola i la seva ONG Xarxa Blava han posat en marxa un projecte de construcció d'un pou a Guinea-Bissau, que funciona amb plaques fotovoltaiques. Les plaques fotovoltaiques funcionen mitjançant l'efecte fotoelèctric. Cadascuna es compon de dues làmines fabricades amb un material semiconductor com a silici. Una de les làmines, la P, conté elements amb menys electrons que els àtoms de silici, mentre que l'altra làmina, la N, conté elements amb més electrons. El procés s'inicia quan els fotons s'incideixen sobre la superfície de la làmina P, interactuen amb el material semiconductor i alliberen els electrons dels àtoms, provocant una diferència de potencial. Aleshores, si s'uneixen conductes elèctrics a les dues làmines i també a un acumulador d'energia, s'iniciarà un corrent elèctric continu. És veritat, i l'altre dia no ens va dir la profe de química que què faríem nosaltres en la situació que estiguem a l'Àfrica i el pou no funcionés i haguem d'obtindre aigua d'alguna manera de la natura. El mètode SODIS és un mètode que serveix per potabilitzar l'aigua. El primer que hem de fer és netejar l'ampolla, en aquest cas ja està neta, i omplir l'aigua fins a arribar als 3/4 de l'aigua. Tancarem la botella i la sacsejarem aproximadament uns 10-15 segons. Vale. Després d'això la deixarem al sol aproximadament unes 6 hores. Ja han passat aquestes 6 hores i ara el que farem serà omplir el que queda la botella, que seria un quart. La tenim, tanquem. Tornem a sacsejar una mica i passades aquestes 6 hores l'aigua serà potable i per tant es podrà beure. El nostre mètode és construir un depurador natural d'aigua. Per fer-ho necessitarem una zona on hi hagi sorra humida, una bossa de plàstic com les que ens donen al supermercat i un recipient per tal que caigui l'aigua. Procediment. El que farem serà cavar un forat a terra, col·locar-hi el recipient al mig i cobrir aquest forat amb el nostre bossa de plàstic. Com funciona? El calor del sol penetrarà dins del forat, aquest escalfarà la humitat i la condensarà en forma de gotes per la part interna a la bossa de plàstic. Llavors, a la bossa de plàstic regalimaran les gotes al recipient. Com farem per assegurar-nos que les gotes cauen al nostre recipient? Doncs és fàcil. Per sobre posarem a la bossa de plàstic un tros de terra per tal que faci una petita inclinació i les gotes caiguin en el recipient. Ei, mireu, nois! A veure... Olé!